El Nomad Festival s'ha vestit de blanc per acomiadar aquesta tercera edició a Miami Platja. Aprofitant que hi hauria lluna plena, el festival ja va advertir que enguany hi hauria una sorpresa molt especial, la nit blanca. Una nit en què s'animava tothom a vestir amb roba blanca i a viure intensament d'una nit marcada per la lluna. Estem encantats que tinguin aquests actes culturals que són un motiu de festa, diversió per tota la població i ens encanta, i més quan hi hagi lluna plena, que és fantàstic això, és molt bona idea i que ho repeteixin any tras any. Gran novetat la nit blanca, gran novetat. Totes vestides de blanc, ens hem vestit de blanc per l'ocasió. Una novetat que ha comptat amb l'acceptació absoluta dels assistents, malgrat que han sigut pocs els atrevits que han assistit vestits completament de blanc. No obstant, tots coincideixen en que la combinació dels food trucks, dels concerts i del market són un autèntic èxit. I és el segon any que vinc al festival. M'encanta, m'encanta la nit de blanc, m'encanta l'orquestra, m'encanten les botiguetes, els puestos de menjar, tot. L'ambient és boníssim. Com podeu veure, hi ha concerts, hi ha food trucks per tot arreu, és superdivertit, o sigui que tothom hauria de venir. És molt guai l'ambient que hi ha. No sé, la comida és bastant diferent a la que pots aconseguir en los sitios locales, entonces está muy chulo con las luces y tal, es muy, muy acogedor y muy divertido. Amb la nit blanca, el Nomad Festival dona per acabada la seva estada a Miami Platja, on els assistents han pogut gaudir durant 5 dies d'aquesta fusió entre cultura i oci. Ara caldrà esperar fins al pròxim estiu per poder tornar a viure l'experiència Nomad.